el podcast de l'Hèstia Menorca. Salutacions, benvinguts al podcast de l'Hèstia Menorca, el millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, de les Illes Balears. Capítol 3 i primera derrota de l'equip des que existeix aquest podcast, que, deixeu-me recordar, doncs, compta amb la col·laboració de Gin Xuriguer. Hem deixat de ser talismans? Estic convençut, vull pensar que no, perquè, sincerament, la derrota era previsible i l'equip va plantar cara al totpoderós, podem dir, Estudiantes. Adrià Quatrecases, com estàs? Salutacions. Molt bé, Excel Camarasa. Jo crec que no ho podem fer tot. És a dir, crec que no se'ns pot exigir més del compte. Crec que guanyar 3 partits seguits ja era un mèrit important per part nostra. A partir d'ara jo crec que necessitem la col·laboració també de l'equip i sobretot dels rivals. Si pot ser que hi hagi rivals una mica més dolentots, ens ajudaria a tots. No pinta massa bé, aquest cap de setmana un altre partit complicat. Després ho comentem. Com vas viure el partit contra el líder, el màxim aspirant al títol de Lliga, l'aspirant eterna a l'ACB, Movistar Estudiantes? Com vas veure el partit? Potser més igualat del que pensàvem d'inici? Més igualat i jo vaig disfrutar. De veritat és que m'ho vaig passar molt bé. La primera part, sobretot, vam tenir un primer quart on es va disputar el partit de tu a tu a l'Estudiantes. El segon quart va agafar unes primeres distàncies i no va ser fins a la segona part que no va aconseguir posar terra pel mig. El que passa és que al darrer quart fins i tot es va donar guerra i l'equip no es va rendir en cap moment. I Vintau fa amb això i ajuda sempre que pot. Tenir el públic sempre t'estira una mica, no? Fa donar aquell extra de motivació, d'atreviment per no baixar mai els braços, que potser jugant a domicili és més fàcil. Si et sembla, entrem en matèria i ho fem analitzant una mica l'actualitat en 3 pinzellades. L'actualitat en 3 punts. Triplazo! Bang! It's good! Triplazo! Wins the game at the buzzer! La primera d'aquestes pinzellades que m'agradaria destacar és si ens hem quedat amb una derrota, però que té gust de victòria. És a dir, s'ha competit, com dèiem, s'ha plantat cara, tot i també s'ha de dir la sensació de que potser ells no van haver de pitjar l'accelerador a fons. És a dir, a partir del segon quart van aconseguir aquest avantatge de 8-10 punts, que a vegades s'estirava fins als 16, a vegades es reduïa fins als 5-6 punts, però que tampoc van veure perillar mai de manera seriosa la victòria. No, jo crec que no la podem anotar a la llista de victòries morals. Crec que no? Jo crec que victòria moral no cola. Ens ha faltat una miqueta per victòria moral. Ja no per victòria real, Victòria moral ens ha faltat un palet, Però és el que et dic, jo crec que al final és un resultat que era esperable i el partit es va disputar doncs, amb els recursos que es disposen de tu a tu, i jo crec que al final tampoc no s'ha de demanar peres a l'om. Clar, jo vaig fer el paral·lelisme que se m'entengui. Una mica com quan vols mantenir relacions sexuals amb una altra persona, però has begut massa. Aquella sensació de que vols arribar, però no arribes. No te da. No sé de què em parles. Una mica aquesta sensació de que no me alcanza, que diuen, no me alcanza. En qualsevol cas, jo crec que sí que serveix per confirmar, si més no una mica, la millora de l'equip respecte a la partit d'anada, per suposat, però després de 3 victòries consecutives, l'equip ha continuat entonat. I aquí vaig al segon punt de la segona pinzellada. Els cracs, els jugadors cridats a portar el pes de l'equip, continuen rendint bastant. Clevin Hanna, Víctor Arteaga i, per sobre de tots, i jo ja estic per fer-me un pòster a l'habitació, Oliver Stevich, mare de Déu, quin tros de jugador, però potser la diferència és el fons d'armari. Amb 3 jugadors es fa complicat competir, guanyar partits, necessitem una mica més, ni que sigui una miqueta de la resta de jugadors que entren més sovint en la rotació. La setmana passada va ser Tom Digbé
qui va doncs, generar suficient joc com per aconseguir la victòria, aquests 26 punts, però aquesta jornada, si no apareix ell, ha d'aparèixer algú altre. Amb 3 jugadors no dona de si, no arribem. No arribem. Es necessita, sobretot, això, una aportació també del joc exterior, especialment dels alers. Començar per Alderete, que jo crec que necessitem la seva aportació, també en atac. I dic bé, no? Dic bé també si està fi, no ho va estar al partit contra l'Estudiantes, sí que ho va estar al camp de l'Ourense i, evidentment, és un engranatge que quan falla alguna de les peces doncs es nota. Sí que és veritat que en la part positiva podem dir que Clevin Hanna va tornar a ser un jugador que marca diferències, el jugador que estem acostumats, i el joc interior va estar a l'alçada i va donar molta guerra a una dupla interior de l'Estudiantes que és poderosíssima amb dos jugadors que són dominants de la categoria. Sobre el joc interior, poderosíssim, aquestes dades brutals d'Oliver Estevich, també d'Arteaga, que potser no aporta tant en els intangibles, fa molt bones estadístiques, molt bones xifres sobre el paper, però potser en quant a joc sembla que li costa una mica, així com Oliver Estevich, sí que és el plenipotenciario de la pintura. Sí que falta una mica, com deies, de joc exterior. I aquí vull aportar una dada. L'eròtica de l'estadística. I'll have what she's having. Oh, sí. Avui és un programa sexy per l'estadística i per les primeres relacions sota els efectes de l'alcohol. El que vull és fer un incís en els llançaments exteriors. Però és un incís estadístic o no? És un incís estadístic, perquè m'estic posant al carro dels matemàtics que no saben comptar. Els matemàtics que no saben comptar i, per tant, el que és el mateix, els aficionats a l'estadística, que ja els hi donen totes les dades bàsicament fetes. I és que som el tercer equip de la categoria en encerts de 3, de 6,25. Tenim un 31,3% d'encert. De fet, només ho fan pitjor els dos últims classificats, el Cáceres i el Río Verde Clavijo, aquest últim que ja està, diguem, agonitzant al fons de la taula. I, per tant, sí que faltaria, així com dèiem que la pintura són forts, faltaria una mica el joc exterior, perquè si no és que es fa molt complicat realment. Sí, la veritat és que el partit contra Estudiantes es va fer un percentatge d'encert millor de la mitjana, diria que es va encertar un 35% en triples, que ja és, ho estic dient de memòria, però diria que va ser un 35% de tot l'equip, cosa que ja és una xifra, un aprovat. Això ja és un aprovat a nivell de tir exterior. 7 de 20. 7 de 20. 35%. I diria que l'Estudiantes no ho va fer massa millor, diria que devia fer 8 de 20 o 9 de 21, una cosa així. Tens davant? Ells van fer 8 de 20, 40%. 8 de 20, és a dir, va fer una miqueta millor Estudiantes. Però dir que realment no va ser la diferència entre l'encert del triple d'un i altre equip, no va ser la diferència, però clarament, i ho havíem comentat a l'episodi de la setmana passada, l'encert en el joc exterior, en el triple, bàsicament, és el que ens donaria un avantatge matemàtica i molt important en equips que no tenen segurament tanta capacitat creativa com pot tenir la plantilla d'Estudiantes. I en partits així doncs es notaria moltíssim, està clar. No fa falta ser un geni de l'estadística. Tens jugadors amb potencial, tens Eric Demers, el mateix Clevin Hanna, tens jugadors. Paul Molins, quan està endollat, també té un bon canell. Però, ja et dic, en definitiva, una altra de les diferències respecte a Estudiantes és el fons d'armari, perquè ells en la rotació van estar superiors. I el darrer punt que voldria comentar és Michael Carrera. Què és aquest bitxo? Què és això? D'on ha sortit? Sortit de Lleida, no? Què és això? Quin animal? De Venezuela, si no m'equivoco. És veneçolà i el seu equip era el Força Lleida fins la temporada passada, i aquest any, òbviament, l'han fitxat un equip amb més potencial, amb aspiracions a ser bé, perquè quin bitxo, amb un 96, em sembla, es va fer amb un senyor, bueno, ell i Estevich se les van tenir tot el partit, i la partida va decaure a favor d'Estudiantes, però el duel entre ells dos va ser intimidació pura i dura. Va ser molt maco, realment Carrera és espectacular, és un jugador que té un estil de joc i unes capacitats físiques
molt de primera divisió, per dir-ho així. Vaya bèstia. És una bèstia, és un jugador molt ràpid, molt fort, molta capacitat de salt, molta capacitat atlètica, alhora amb tir exterior, és un jugador amb molta energia, amb molt caràcter, que a vegades li passa males passades, però és un intangible, jo crec que t'acaba sumant en un equip i no sé si durarà massa temps a la Lliga Leport, Si Estudiantes puja, té més possibilitats de poder-lo retenir, però si no, està clar que els equips de CB ja li hauran posat els ulls a sobre, perquè és una bèstia parda, competitiva, a més de qualitat, se'l veia allà bregant-se i diguem, esperonant els companys, era com un líder absolut de l'equip. No sé si es podria impugnar el partit, perquè clar, això de que torni després de 5 partits de sanció, torni justament el dia que juga contra l'Estia Menorca. Hòstia, tenia unes ganes de rebentar-nos. Clar, s'ho estava fent a sobre i s'estava fent el bàsquet a sobre i això és una mica injust. Quan, a més, la sanció diria que havien de ser més partits. No sé què va passar aquí. 7 partits, si no vaig errat, per protestar als àrbits. No sé si ahir també va protestar alguna vegada. Van ser 5 al final per bona conducta, o com funciona això? No sé si és com a la pressió. Sí, suposo que és un expresidiari vestit de jugador de bàsquet, Sí. Una mica la pinta la té. Sí, jo crec que la història i el que vam viure amb Carrera en inspira la jugada mestra d'aquesta setmana. Som-hi! La jugada mestra. És que em sembla claríssim, si un jugador torna després de 5 partits de sanció en aquesta forma física, la jugada que hem de ja planificar per les properes jornades és, necessitem un voluntari de l'Estia Menorca que faci alguna acció que el sancionin 5 partits mínim. Que el tregui de polleguera, Sí, vull dir, no ho sé, algú... A veure, qui tenim amb molta mala bava, amb pinta de xungo? Arteaga? Arteaga no té pinta de xungo. Seria l'últim de la llista. Pinta de monaguillo. Clar, hauríem de... Jo no ho sé... Màxim Iomí, que és un bon bitxo també. Sí, i a més, sí, perquè a més... I Tom Dick B és del que et dona la mà i et roba el rellotge també, Sí, Iomí té una virtut, vull dir, va sortir a pista, va fer 3 faltes, diria que en 25 segons, vull dir que ja va començar a escalfar canell pel que seria una expulsió. Jo crec que necessitem és fer un pas més endavant, deixar de fer faltetes de les normals i clavar un parell de cops de puny als àrbitres, per exemple. Que li caiguin 5, 7, 25 partits i a la tornada, al partit de tornada, és quan es traurà la xorra, perquè, clar, perdoneu el tecnicisme. S'ho haurà guardat tot. Clar. Seguint amb els tecnicismes, s'ho haurà guardat tot. Jo crec que és la jugada mestra i ja està tardant. Javi Zamora a donar instruccions. Ens faltaria un punt de mala llet. Això crec que coincidim aquí, Bueno, han de triar o un punt de mala llet o un punt més d'encert en el triple. No sé què és més fàcil. Per exemple, per Eric Demers potser és més fàcil la segona, però hauríem d'anar espavilant també Eric Demers. Eric Demers li està costant molt trobar opcions de tir. Fa patir una mica, ja ho intenta, però li està costant molt. Li fan defenses frontals, de manera que no tingui gaire marge per tirar, però jo crec que s'ha de deixar anar una mica. Jo crec que ha d'arriscar una miqueta, forçar alguns tirs i amenaçar potser amb alguna penetració. És que els altres fan aquelles jugades que t'ensenyen a pre-Benjamí, que és dejar tirar a los malos, saps? I veus a jugadors exteriors tirant autèntiques pedrades absolutament sols, però clar, els que són bons tenen defenses a prop i Eric Demers entre ells i no els hi deixen tirar. I això passa factura també. Una altra estadística que he tret, ojo Adrià, que em trec la camiseta. Què dius ara? M'estàs dient? Mira. L'eròtica de l'estadística. És un no parar I'll avui. have what she's having. És un no parar avui. Uf, he posat espelmes. Tinc una altra estadística. Som el pitjor equip de la Lliga en mitjana de punts per partit. Bueno. Fem una mitjana de punts de 70,2 punts per partit. I som el pitjor. Ja sabem
que la idea és créixer des de la defensa i tota la pesca, però hauríem de intentar millorar aquest aspecte perquè està passant factura també. Això són dades de tota la temporada, per tant arrosseguem les xifres de la primera volta en què la plantilla era una mica diferent i fins i tot el ritme de joc també era una mica diferent. És a dir, tota la primera volta es va intentar jugar a poques possessions i això també vol dir que hi haurà menys tirs i per tant faràs menys punts. M'agradaria saber aquesta dada a partir, diguem, de la segona volta o els darrers 5 partits. No la tens, ja ho sé. Em comprometria a mirar-ho per al proper programa, però no ho faré. Perfecte, però bueno... Perquè sóc incapaç. Que implicaria sumar i restar i fins i tot alguna divisió. Però bueno, això sí que és una cosa que jo crec que de manera natural s'anirà ajustant una miqueta. El que és veritat és que necessitem encert en el tir i la defensa, jo la vull defensar la defensa. Fixa't tu quina redundància. Que és que, per exemple, l'Esto primera, no ens va caure una tunda, no ens van caure 155 punts, cosa que això ja sempre és un detall, però fins i tot va haver-hi coses que estaven ben fetes que no van sortir bé. La setmana passada, per exemple, comentàvem la defensa high wall, que a tu et va agradar molt el concepte, té molts noms diferents. Al·lucinant. No et sona, ja no te'n recordes. És igual. No. És quan hi ha un pick and roll directe i el... Ho vols tu intentar explicar? Sí? No ho vull intentar. És igual. La qüestió és que aquesta defensa requereix que hi hagi una ajuda que cobreixi des de, diguem, algú que està defensant a un tirador exterior del rival vagi a defensar el centre de la pista, el centre de la zona, i això deixa sol el tirador. Val? Exacte. La setmana passada ens va anar molt bé al camp de l'Ourense perquè els tiradors que on van tenir l'oportunitat no van encertar i aquesta setmana els tirs que va tenir Estudiantes van entrar. Cap a dintre tots. Clar, és a dir, al final qualsevol opció defensiva és com una manta, no? És com una manta curta. O et tapes el cap o et tapes els peus. Però tot no pot ser. Doncs això és el que passa també amb qualsevol plantejament defensiu. A vegades surt bé, a vegades no surt bé. I això no crec que sigui imputable a l'equip, no? En aquest cas. Anem a parlar una mica de la prèvia del cap de setmana perquè és el tercer partit d'aquest trienni que havíem batejat com a molt complicat. Ourense victòria, Estudiantes derrota i ara ve un altre os dur de rosegar, Longevida San Pablo Burgos, actual 5è classificat, que va perdre aquest cap de setmana un partit duríssim contra el Leima Coruña, contra el segon classificat, que porta ni més ni menys que 9 victòries consecutives, però és que, atenció al partit, 104-103. Tremendo. Un partit sense pròrroga, Sí. Al contrari del que dèiem de poques possessions, Correcte. Aquí va haver-hi moltíssimes possessions. I molt nivell d'encert. Per tant, ens trobarem un equip que ve de perdre, sí, però que és el 5è classificat, amb un balanç de 14 victòries, 6 derrotes, i que ve de perdre contra l'Ema Coruña, també un dels millors de la categoria, per només un punt, amb un autèntic festival ofensiu. Veus factible aquesta segona victòria en aquest trienni que comentàvem, tenint en compte que juguem a domicili? És factible. Sí, clar que és factible. Jo crec que si l'equip, si el Leste Menorca es manté amb la disciplina defensiva dels darrers partits, es manté amb la fortalesa en el rebot, que és una cosa que no hem parlat del partit de l'Esto, però que va ser molt important. Es va guanyar, malgrat les dues bèsties que té l'Estudiantes, es va guanyar la batalla pel rebot, 34-28, amb Estevich, clarament, però també amb Arteaga despertant a la segona part i fins i tot amb un parell de rebots ofensius que van acabar amb un palmeig i Cistella. Jo crec que si el joc interior aconsegueix guanyar la batalla pel rebot i tenim una miqueta més d'encert exterior, si aconseguim que Demers, si aconseguim que el Derete o Pau Molins, el mateix Hanna, tinguin un vespre amb més encert, jo crec que es pot competir perfectament. No és l'Estudiantes,
No, sens dubte que no és l'Estudiantes. El fons d'armari, que és el que marca la diferència amb aquests grans equips aspirants a la CB o els primers classificats de la taula, amb potser nosaltres, que tenim un fons d'armari potser més limitat. Veurem també si es recupera Omar Lo, que va tornar a quedar fora per segona setmana consecutiva, i pot tornar a entrar en dinàmica, perquè potser dic bé és més irregular, o vull dir que encara no ha fet el salt, va fer un partit, però encara no s'ha assentat com a el quintet inicial, no? Com a un jugador més a tenir en compte per portar el pes dels partits. Veurem, jo crec que es confirma la tendència, la millora de l'Hèstia Menorca en les darreres jornades. Confiem en aquest trident màgic, que és el que està sostenint l'equip, començant per Oliver Estevich, Clevin Hanna i en tercer lloc Víctor Arteaga, i per poc que algun altre s'hi pugui sumar, crec que l'Hèstia no patirà per salvar la categoria i, és més, ens pot donar encara bastantes alegries d'aquí a final de temporada. Doncs damunt d'un ruc, direcció cap a Burgos per disputar la propera jornada. Crec que és la millor manera d'entrar a Burgos, damunt d'un ruc, Crec que és la manera apropiada. Ja he dit que no imposem gaire, no? No som malotes, nosaltres anem de bones. Ho deixem aquí, Adrià Quatrecases. Moltes gràcies i que visca l'Hèstia. Que visca l'Hèstia, Axel.